Gràcies al programa Golf a les escoles, més de 5.000 nens d'arreu de Catalunya coneixen i s'inicien en la pràctica de l'esport del golf sense sortir dels seus centres escolars. En aquesta ocasió, l'equip del programa Golf a les escoles ha permès que aquests nens i nenes, acompanyats dels seus pares i professors, coneguin de més a prop aquest esport. La veritat és que no m'imaginava pas que avui estaria en un camp de golf amb la família, en un dia tan esplèndid, perquè home, no és una activitat que normalment un s'imagini que pugui fer un diumenge, tot i que la veritat és que un cop feta és una activitat la mar de normal que sí que pots fer en família. Can Cullàs Golf obre les portes de les seves instal·lacions perquè l'Escola Mestral de Sant Feliu de Llobregat rebi totalment gratuït el seu baptisme de golf. En aquesta ocasió van poder assistir al debut de l'actor català i gran aficionat i jugador de golf, en Jordi Ríos, com a nou membre del programa Golf a les escoles. Molt bona. Molt bé. Vam anar a tirar 4 boles, que es diu, i va ser com una succió d'energia meravellosa i des de llavors em vaig enganxar. L'actor Jordi Ríos, conegut en els últims anys per les seves paròdies de personatges esportius populars com Carles Puyol, serà la nova imatge del programa federatiu Golf a les escoles. Bravo! El golf no és prohibitiu, el golf no és elitista, el golf hi pot jugar tothom i que engresquin els pares i que engresquin a la família, que juguin, que és un esport meravellós on s'aprèn de la vida. I si intentes pujar més al pal, et costa? Molt bé! Els assistents van poder conèixer i practicar acompanyats de l'equip de professionals i tècnics de Can Cullàs Golf tant el joc curt com el joc llarg. Això sí, sempre després d'uns exercicis d'escalfament. Tots sabem que el golf, el 60% de les llicències estan per sobre dels 50 anys i que la labor a l'escola i la labor en tota aquesta canalla, en tantes escoles que ja tenim a Catalunya i amb uns 5.000 nanos aproximadament que estem controlant, segurament que els fruits es veuran no a curt termini, però a mig termini serà la gran solució que el golf es planti quan es tingui a plantar. El que més m'agrada del golf és que estem a l'aire lliure i que pots fer més amics a part dels que tens a l'escola. Pensava que seria, no sé, més petit i pensava que no m'agradaria tant. Gràcies a aquest baptisme de golf, alguns pares varen poder veure com el golf és un esport molt proper i accessible, que els hi permet passar una bona estona en família gaudint dels beneficis que aporta la pràctica d'esport a l'aire lliure. Considero que és un esport que dona la facilitat de poder estar a la natura amb la teva família i ho trobo fantàstic. Llavors crec que no tots els esports et donen aquesta facilitat. Pots sortir tots en grup i anar cadascú al seu ritme, que això considero que és el més valiós de l'esport aquest. L'atracció que tenen els nanos per un esport determinat neix precisament amb les seves primeres vivències. Llavors, si aquestes vivències amb un grup de crios van encaminades al golf, des de les escoles, dels clubs i d'això, això arrelarà de tal manera a la seva ment i a les seves ganes de fer esport, d'aquest tipus d'esport, que serà que tota la vida seran uns seguidors d'aquesta modalitat determinada. Els pares i professors van fer d'alumnes per un dia. Els nens i nenes de l'Escola Mestral de Sant Feliu de Llobregat s'ho varen passar d'allò més bé amb la companyia d'en Jordi Ríos fent d'observador participatiu. Tota una jornada molt engrescadora i especial.